Cada grup primer va haver d'investigar quines condicions necessitaven els peixos per poder viure, els peixos d'aigua dolça. Varen haver d'investigar quines plantes haurien de posar, com l'haurien de construir, on haurien d'anar a comprar els materials, quin tamany tindria la bassa, on la situaria, i varen fer una distribució de tasques. Intentant que siguin projectes que es facin millor persona i sobretot tirar molt cap als projectes científics avui en dia. On hi hagi d'haver unes preguntes inicials que se plantegin i els grups procurant que facin autoavaluació entre ells. Cada un dels membres del grup s'ajuden uns als altres. Un dels membres tindrà més capacitat per ajudar als altres i el grup li podrà ajudar en altres apartats que tinguin més dificultat. No és com fa 30 anys, no poden continuar igual. Els projectes és una bona manera i els alumnes estan molt motivats i quan hi ha motivació hi ha aprenentatge.